A la 50a edició de la Fira del Llibre de València ha arribat el moment de presentar Primavera encesa, l'últim treball de Vicent Borràs, que ha obtès el Premi Blai Weber de Narrativa 2013 i que ha sigut editat per Bromera. Vicent, benvingut. Què trobem en Primavera encesa? Bé, doncs Primavera encesa és una novel·la que té com a teló de fons els fets que es van viure el febrer des del 2012 a València, allò que és conegut com a la Primavera Valenciana, i que van ser uns dies molt intensos per les revoltes d'estudiants, especialment en el punt de l'epicentre de tot, que va ser el Lluís Vives, i té com a tele de fons aquells fets, aquells dies, aquelles revoltes. Més enllà d'això, hi ha una galeria de personatges que tots estan un poc emmarcats en el context més ampli de... Tenies el context i arribaren els personatges. Com arribaren els personatges? Els personatges, alguns fins i tot havien nascut abans de la Primavera Valenciana, perquè eren personatges un poc truncats per la crisi, no? La crisi passa per damunt, canvia les biografies i a partir d'ahir, a partir d'uns primers personatges que jo tenia sobre la crisi i sobre com la crisi modifica conductes i persones, en vindre la Primavera Valenciana vaig anar estirant d'aquell fil i van anar apareguent altres personatges fins a convertir un mosaic d'una dotzena llarga de personatges que un poc que van a coincidir en aquests dies en aquesta ciutat. Vos pots fer cinc cèntims de l'argument? Sí. Per a cridar al lector, sí, que s'apropa a aquesta Primavera. Pues tenim dos joves estudiants que es troben, que es coneixen perquè un policia li pega una hòstia, anem a dir-ho així, a un jove que està manifestant-se a la porta del Lluís Vives. Després sabrem que aquest policia és el pare del xiquet. I una jove que davant d'aquella galtada increpa el policia. A partir d'ahir naix una trama. I al mateix temps, a uns quilòmetres d'ací, al Gemesí, al meu poble, hi ha una altra trama, d'uns altres personatges que es troben en un paratge natural, a prop, entre el Júquer i el riu Magre, al voltant d'un xiringuito portat per uns equatorians, i ahir hi ha una altra trama, un poc més grisa, un poc més oscura, on el racisme, la xenofòbia i la violència tenen també molt a dir. Després tots estan més o menys connectats. I això és l'argument, però quins valors has volgut transmetre i quines preguntes t'has volgut respondre en Primavera encesa? Sí, com a preguntes un poc és el comportament humà davant situacions adverses. Davant situacions adverses crec que els homes, les dones, traguem el bo i millor, però també traguem allò més miseriós i més miserable. I volia veure com davant d'això, uns reaccionen d'una manera i altres reaccionen d'una altra. El valor fonamental que jo crec que hi ha al final de la novel·la és l'esperança de que això que està passant no passa de bades i que pot anar a millor, i un poc el títol de Primavera encesa aposta per un canvi, per nous camins i noves possibilitats. Altres preguntes i altres coses que posa damunt la taula, doncs és un poc també el diàleg generacional. El món adult i el món jove que es van trobar enfrontats en aquells carrers, ahir també crec que apareixen. Maria Zambrano deia que s'escriu allò que no es pot dir, i per això s'escriu. Què penses tu? No sé si se pot dir tot, no es pot dir. Escrivim sobre el que ens cou. A mi aquells dies em va coure molt tot allò, perquè ho vaig viure de molt a prop, per la professió també, a més, soc docent, i tot allò em va coure molt. Em va coure també com a adult, i volia dir la meua, perquè va semblar molt bèstia tot el que es va viure. I no sé si es pot dir o no es pot dir, però jo ho he escrit. Com va ser aquest procés d'escriptura? Va ser fàcil, va ser complicat? Va ser complicat. Va ser dolorós, te vas involucrar molt? Va ser complicat. Crec que és dels pocs llibres on he posat més car meu en la graella, perquè, com he dit, soc docent, vaig viure molt de prop aquelles revoltes, que se van magnificar molt el que passa al Lluís Vives, però sobretot per l'actuació policial, però tot el país estava manifestant-se contra les retallades en educació. També com a pare. Veixir en totes les cadenes de televisió. En totes les cadenes de televisió, sí, sí.
faltava l'etiqueta va aparèixer pronta, jo de primavera valenciana, jo també un poc va llançar el fet perquè el va emmarcar en un concepte. Com comentava, també com a pare, perquè també sóc pare d'un xicón que en aquells anys estava en segon de batxillerat i també venia així a les manifestacions, i era tot un poc molt dolorós, perquè volies que vinguera, i de fet venia, i jo també venia a algunes manifestacions, però també estava allò de la por que hi hagueren fets violents contra les pròpies persones pròximes a tu. Vicent Borràs, La primavera encesa, publicat per Editorial Bromera i que va obtindre el Premi Blai Weber d'Arriba 2013. Moltíssimes gràcies per haver compartit aquests minuts amb nosaltres i per haver-nos portat de manera novel·lada i fer-nos reflexionar sobre un fet tan important en els últims anys com va ser la primavera valenciana. Gràcies a vosaltres.